Espanya es va proclamar anit campiona del món contra Argentina en una final que s'ha seguit de manera massiva al Camp de Túria. Diversos municipis de la comarca van instal·lar pantalles gegants en les seues places que van estar plenes de gom a gom durant tota la retransmissió. Des d'Infotúria van fer la cobertura des d'un dels punts més multitudinaris, el Parc de la Pinada de l'Eliana, que va tremolar amb el gol del valencià Ferran Torres, que va decidir el partit en la pròrroga en el minut 106. També a la Pobla de Vallbona el partit es va viure amb gran emoció. Els veïns es concentraren a la coberta del mercat per a donar suport a l'equip espanyol, però en especial al seu veí Alejandro Grimaldo, que forma part de la selecció i que va donar les seues primeres patades al baló a l'Atlètic Vallbonense. El 19 de juliol de 2026 ja és una data històrica. Espanya torna a casa amb la segona estrela i l'alegria de tot un país després de 16 anys d'espera.